Bona gent és un homenatge al públic i també és a reivindicar que tothom té una entrevista i que el que ens explica la gent, les coses seves que ens expliquen, a la resta ens interessen. L'escenari no és aquí dalt, sinó que és tota la platea, i els protagonistes no només som els que estem a dalt de l'escenari, sinó que és el públic. I a partir d'aquí són converses que jo tinc amb el públic, que m'expliquin coses seves, coses que segurament ens faran riure, que ens emocionen molt sovint, i coses que ens fan sorprendre. Aneu forts aquí, Escolteu una cosa, moltíssimes gràcies per aquesta ovació, però si encara no he fet res. Què diu aquell? Sempre n'hi ha un, No, però vull dir que si només entrar hagués fet un triple salt mortal allò en l'aire, amb tirabuixó, caient de genolls, dius, collons, aplaudim en aquest nano, però ha entrat caminant, La companyia Teatre de Guerrilla és una companyia que es va fundar l'any 98, per tant, ja portem 21 anys, ens fotem grans, però sí que podríem dir que té un denominador comú al llarg de tota la història del seu treball, que és la font d'inspiració és l'ésser humà, són les persones, amb tot el que això comporta, és a dir, la ridiculesa humana i tots els adjectius que podríem afegir a les persones, a l'espècie humana. I tots els espectacles estan basats precisament en això, en la gent, en l'antropologia, en la sociologia. I hi ha una frase que la vam arrencar l'any 98 i que per mi encara té vigència, que és nosaltres fem teatre antropològic d'humor corrosiu. Els que ens dediquem a l'humor jo crec que tenim molt de poder i podem criticar molt i les podem dir molt grosses. Fins al punt, imagineu-vos, que avui en dia n'hi ha que fins i tot ens qüestionen la llibertat d'expressió. Imagineu-vos si tenim poder els comediants. Sou el millor públic del país. Pam. Sí, senyor. Què carai? Ara segurament deu haver algú que deu pensar això que t'hi jugues, que aquest ho diu a tot arreu. Ara m'ha sabut greu, això. Què vol dir que ho dic a tot arreu? Ho veieu com ho havíem d'haver deixat abans? Tan bé que havíem començat, què vol dir que ho dic a tot arreu? Hi ha un aquí que diu, sí, l'altre dia vaig venir a veure i també ho vas dir. Vols callar, sisplau? Ho dic a tot arreu. Esclar que ho dic a tot arreu, però el dubte m'ofèn. O sigui, que només començar ja no em tingueu confiança del que dic? Hòstia, Déu-n'hi-do, Us heu quedat descansats aquí, Veia merda de públic, t'ho juro, Mira, amb aquest espectacle, amb Bona gent, em passa una cosa, i és que no sé si el que faig és teatre. No ho sé. No sé, perquè és una experiència, és que no en tinc ni idea. És a dir, és un fenomen cultural, és que no ho sé. Però jo crec que quan el que fas no saps etiquetar-ho, jo tinc la sensació que vaig bé. Tinc la sensació que estic furgant una miqueta i que estic aprofitant, escurant al màxim les opcions que et donen les arts escèniques per buscar coses noves. Cada dia és diferent. I sense vosaltres, sense el públic, no hi hauria espectacle. O sigui, tan importants sou vosaltres, els que m'heu vingut a veure, com jo, el que surto dalt de l'escenari. Si falla una de les dues parts, no hi ha espectacle. I sempre sou els que esteu aquí, els que ens aplaudiu, els que sortim aquí dalt. Sempre és així. Avui, sense haver fet res, l'ovació que m'heu fet només entrar a l'escenari. Permeteu-me que ara sigui jo, des d'aquí dalt de l'escenari, que aplaudeixi aquesta part imprescindible de tot espectacle, com sou vosaltres, el públic. Sí, senyor. Bona gent reivindica precisament això, la bona gent. Gent amb qui compartir històries, amb qui gaudir, i que quan comparteixes les coses en pots gaudir molt més. I aquest és l'esperit de Bona gent. Mira, dius que ara que et tinc aquí, això que dius tu sempre, de sou molt bona gent, sempre dius el mateix. Sou molt bona gent, sempre no sé què, sou molt bona gent. Diu, no pots anar enganyant a la gent d'aquesta manera, no. Però us ho juro, així mateix, Diu, bueno, perdoni, però què vol dir d'això? Diu, sou molt bona gent, sempre dius, tu saps la de cabrons que hi ha pel món?